Benvinguts un dia més a classe de valencià. A veure, com esteu? Primer que res, jo estic molt bé. Així preparant-vos moltes coses per a que intenteu passar-se-ho bé i divertir-se tot el que pugueu mentre estem aprenent cosetes de València. A veure, avui vos porte una coseta d'ortografia que se diu el punt. Vale, direu, Víctor, ja sabem el que és el punt, sabem el que és un punt. Un punt és ficar un puntet i ja està, no? Sí, és de veres, un punt és ficar un puntet i ja està, però tenim que saber com ficar-lo i quins tipus de punts n'hi ha. Anem a començar. Mira, a veure, tenim així una xiuda pregunteta que jo vos pregunto. Quins signes de puntuació hem vist fins ara? Vale? Fins ara hem vist alguns signes de puntuació. Algú se'n recorda d'algun? N'hem vist dos. Ningú? Segur? Bueno, va, anem a començar per el primer. Mireu, el primer signe de puntuació que hem vist és el nostre amic o la nostra amiga la interrogació. Ja sabeu que el signe d'interrogació l'utilitzem quan volem fer alguna pregunta. I en valencià sols s'escriu un signe d'interrogació i el fiquem al final de la pregunta. A part del signe d'interrogació, quin és l'altre signe que hem vist? Se'n recordeu? Exacte, molt bé. També hem vist el signe d'exclamació. I què és el signe d'exclamació? El signe d'exclamació, que com bé el tenim, és el que diuen en classe. És la ratlleta con el puntito? Sí, és la ratlleta amb el puntet baix. L'utilitzem quan volem expressar sorpresa, admiració o malestar. Malestar és que estem enfadats. Val? Per tant, aquests signes són els que hem vist fins ara. I a partir d'avui anem a veure també el punt. A veure, el primer que tenim que saber sobre el punt és el següent. Que després d'un punt sempre anem a escriure en mayúscula. Sempre anem a escriure en mayúscula després d'un punt. I ara anem a veure els tipus de punts que tenim. En primer lloc tenim el punt i seguit. Vale, què és el punt i seguit? És molt facilet. Diu, després d'ell escrivim en la mateixa línia. Aleshores, mireu, ahí tenim un exemple que està de color verdet que fica la setmana passada vaig anar a comprar. Punt i seguit. Quan vaig arribar al supermercat em vaig trobar amb Joaquín. Vegeu? Ixe punt que jo he escrit després de comprar seguís que escrivint en la mateixa línia. Per això es diu punt i seguit, perquè jo fico el punt i seguís que escrivint en la mateixa línia. Vale? Això seria el primer tipus de punt que tenim. Anem a veure un altre. Mireu, ara tenim el punt i a part. I ens diu, després d'ell escrivim en una línia diferent. Al contrari que en el punt i seguit, que ficam el punt i seguim escrivint en la mateixa línia, en este no, en este fiquem el punt i baixem a una altra línia a escriure. M'haig quedat, però on m'haig quedat? Mireu l'exemple. El dimarts vaig anar a menjar macarrons a casa dels meus iaios, fiqué el puntet i me'n baixo una línia. Per la vesprada vaig anar al cine. Eixe seria el punt i a part. I ja per últim sols es queda l'últim tipus de punt, que és el punt i final, que este sí que el conegueu, perquè estic segur que el coneguem tots, perquè sempre me'l demaneu que en els dictats el fiquem al final, que a vegades a mi se m'oblida. I este punt, evidentment, com ja he dit, se fica al final d'un text. Quan ja hem acabat el text, que ja no anem a escriure més, fiquem un puntet i ahí acabem d'escriure. Per exemple, tenim moltes ganes de tornar al col·legi per a veure els nostres amics i amigues. Fiquem el puntet al final i ja està. Val? Això és molt facilet. I estic seguríssim que ja ho sabíeu. Però bueno, tenim que repassar-ho. Ho sabeu, no? Ara anem a fer algunes activitats per a repassar i la setmana que ve farem un dictaet sobre els tipus de punt. Bueno, espero que vos hagi agradat el vídeo. Adeu!